Jo crec que la noia de la veu del meu GPS està enamorada de mi. Perquè sempre em porta un descampat. I els gossos... esperant que l'amo li digui agafa'l. El que jo anava els putejava, pobrets, perquè els deia agafa, deixa, agafa, deixa. És que el gos... Quan viatgem en cotxe amb la meva dona, som un equip. A mi m'encanta conduir i a ella dirigir la conducció. Coneixeu, Aquest trosset de semàforo que entra una miqueta dintre de la quadrícula, consideres que és semàforo? No, perquè el gilipolles que va pintar això va dir mira, que es fotin. Si vols entrar en el món de la meditació, el millor que pots fer primer és fer una neteja de l'aura. Dic, molt bé, qui és la Laura?